Hola, molt bona tarda a tots i a totes. Gràcies per estar aquí. Els nous podcasts en català del Disculpi les molèsties són especials per les connexions telefòniques. Hombre, ja el tenim aquí, senyor profe Maiden. Què diu, profe Càrcics? Hola, maco. La música en directe. Som catalans. Aquesta terra és nostra. I els riures tontos. Pues a mí me da igual si es por la noche o por la mañana, pero yo me voy al baño. Haceme una. ¿Quieres para ti otra? Disculpin online. Nou contingut en català a YouTube.